el meu nom és Elodia Clemente i sóc la propietària de La Rosa, llibres en femení, la llibreria de dones de Comunitat Valenciana. I ara us recomano Entre la solitud i el somni, notes sobre literatura, memòria i identitat, de Carson McCullers, de l'altra editorial. Perquè tenim la tendència de quan una persona, un escriptor o escriptora, és estranger, llegir-lo en la traducció al castellà. Però jo us convido a llegir també la traducció al català. Bé, he escollit aquest llibre perquè enguany és el centenari de Carson McCullers i me sembla una dona excepcional, una dona que val la pena conèixer-la, perquè la seva, pues començant que la seva obra capdalt la escrigué amb 23 anys. Aleshores, teniu gairebé tota la seva producció traduïda a la nostra llengua per l'altra editorial. Este llibre me sembla interessant perquè és un recull de xicotetos assajos que va escriure en diferents revistes femenines, pues, que va des de la Vogue d'aquella època, a Harper's Bazaar, per exemple, i tracta sobre diversos temes que a ella li preocupaven. Un d'ells va ser el tema de la guerra, el seu marit se'n va anar a la guerra i això sempre té el tema recurrent de la Segona Guerra Mundial, de demanar-li que pare la guerra i que torni el seu marit. Carson, a banda de tindre tantes obres meravelloses que podeu ara mateix disfrutar, que estan traduïdes, que estan una altra vegada editades, és una assagista bastant interessant pels temes que parla i per la seva mirada sàvia des de la seva joventut. Ella s'ha ficat molt malalta amb 30 anys i amb 50 va morir. En aquestes notes podeu també trobar una referència a uns assajos que fa parlant d'Isaac Dinesen, que és una gran escriptora, i fa moltes reflexions sobre el tema de l'escriptura, no només dels temes quotidians. I bueno, pues, és la meva recomanació. Entre la solitud i el somni, de Carson McCullers.